Això ho diu així mateix. Les meves obres no són per distreure. Hi ha un missatge en clau. Per tant, moltes gràcies i anem tots amb la mirada atenta. I per acabar, no, realment, no cal prendre substàncies químiques, veniu aquí una tarda, i la realitat que es crea és realment, o la possibilitat que sigui real, és realment fascinant. No? Ja intuïem alguna cosa, però amb tota la seva explicació pas a pas sembla molt més versemblant. Acte seguit, en Francesc Juglar, que toca un tema que, de l'altre costat de l'Atlàntic, però que també de mica en mica va aportant una llum molt interessant a tot el tema de la fauna americana, que ell troba que té nom i encunyament i bateig català. Per tant, ara en Francesc Juglar ens parlarà de l'origen català del mot sarigüeira. Bona tarda, se'm sent bé? A veure, els que em coneixeu d'altres simposis, doncs ja sabeu que això, que sempre comento doncs, noms americans d'origen català. O sigui, si, si la censura d'un Miquel Sabin en fa un Miguel de Cervantes, doncs amb els noms dels animals ha d'haver passat una cosa semblant, no? I ja us he ensenyat altres vegades exemples. Però avui farem un salt qualitatiu. Avui no us posaré més exemples, que en tinc uns quants més que us podria explicar, sinó que posarem a prova la teoria. Nosaltres defensem la catalanitat a la descoberta, no? Doncs en ciència, quan vols posar una teoria a prova, el que pots fer és fer un pronòstic basat en la teoria. Si la previsió que has fet es compleix, doncs tens un argument molt, molt poderós a favor, no? Si no es compleix, doncs has de revisar la teoria o canviar-la per una altra. Llavors, vaig aplicar això als noms dels animals. Vaig dir, molt bé, doncs el proper nom que investigui, en comptes de començar a buscar documentació, ho faré al revés. Donaré per fet que és d'origen català, una castellanització, a veure a quina paraula original catalana em porta això. Miraré com és l'animal, a veure quin animal s'hauria d'assimilar si fos un animal català. I després buscaré documentació del nom que m'ha sortit, suposant un nom català, a veure si el trobo i si realment és un nom que existeix en català, si és un nom d'animal i a sobre és el que esperaven, no? Tot això seria massa casual si no hi hagués aquí una relació. I vaig pensar en la farigüella. I doncs vinga. Bé, aquí tenim. La farigüella és un nom que s'aplica a un grup d'animals americans, però no una espècie sinó tot un grup, són marsupials, i no sé què penseu vosaltres, però si això hagués de ser un animal conegut per nosaltres, doncs el que més s'assembla és a una rata. Veieu que té la cua pelada de rata, les orelles també, rodones i pelades, la complexió general també encaixa. L'única cosa que s'allunya més és la que té el morro més llarg i les dents són més com de carnívor, no? Com veieu a la foto de la dreta. Bé, ja us he dit que és un grup d'unes quantes espècies. Aquesta d'aquí és una que arriba a l'Amèrica del Nord i és la més grossa. O sigui, això és més gros que una rata. És important el tema aquest de les mides, ja veureu per què. Però dins del mateix grup hi ha altres espècies de la mida d'un ratolí, per exemple, que tenim tot un ventall. Molt bé, ja sabem a qui s'hauria de semblar. És a dir, que si el nom fos realment català hauria de tenir alguna cosa a veure amb rates, ratolins, o potser musaranyes, perquè les musaranyes tenen el morro llarg i unes dents d'insectiu que s'assemblen més a aquestes. Una musaranya és com un ratolí, però com un ratolí, però això, amb dents d'insectiu, perquè us feu una idea. Molt bé, ara anem a analitzar el nom. Jo dic, això ha de ser català, vaig a veure on em porta. A l'edat mitjana l'ortografia no estava normalitzada, cadascú escrivia com li semblava, els accents anaven com anaven, si és això que no posaven. Per tant, el que menys em crec d'aquest nom és la dièresi. O sigui, la suprimeixo perquè això no, vaja, jo no crec que estigués escrit així l'original. Per tant, partim d'una farigüeira o farigüeira, que també podria ser, no? El cas és que no ho sabem. Després, a veure, aquest final amb ella a mi no em sona gaire català.
però sabem que els castellans tenen molta tendència al iaieig. I sovint una doble L la converteixen o en una L o en una Y. Doncs jo li poso una doble L. I la Z acostuma a correspondre a paraules castellanes amb Z, en català acostuma a ser una C trencada, o sigui, li poso Seriguella. I això sí que sona català. Això ja és convincent, no? Per tant, parteixo una Seriguella, probablement escrit amb S, perquè inicia de molt, doncs és més d'esperar una S. Bé, això és la paraula que diu, però arribo aquí però això no em diu res, jo no conec cap animal que digui Seriguella. Però sí que veig una altra cosa. Aquest ella m'està dient que això és un derivat, o sigui, de Garriguella, Garriguella ve de Garriga, doncs Seriguella ha de venir de Seriga, per exemple. És a dir, que no estem buscant, de fet, el primer, o sigui, el mot base no és Seriguella, sinó que hauria de ser Seriga, potser Soriga, si fos un original manuscrit on l'A i l'O es pot confondre, en qualsevol cas, una cosa molt semblant a Seriga o Soriga. I la terminació en ella ens indica que és un diminutiu, això. Això també és important perquè després la teoria que estem posant a prova ens ha d'explicar per què aquí hi ha un diminutiu. D'acord? Seguim. Bé, Soriga no surt al diccionari. Però vull dir, pensant en Seriguella, Soriguella, pensant en quin animal podria ser. Llavors em va venir cap al Xuriguer, que és aquest ocell, un rapinyaire petit que caça petits animalets, sargantanes, insectes, ratolins. I llavors em vaig adonar que dius, home, si es diu Soriguer, a Xuriguer, ha de caçar xurigues, igual com el perdiguer caça perdius. Un xuriguer ha de caçar xurigues o xurius o una cosa així. Però esclar, ja m'anava una mica lluny perquè començava amb X, però miro el Coromines i trobo primera documentació, 1460, o sigui, abans del descobert, Soriguer amb S. Ja tornem a anar per bon camí. I a més ens diu que ve del llatí Soricaius, que vol dir rata o ratolí. O sigui que ja el tenim. I a més ens diu que hi ha un tal Geroni Pau que es queixa que la gent en diu Xuriguer en comptes de Soriguer, que és la manera correcta de dir-ho. Aquest nom ha donat topònims catalans, també Soriguera, Soriguerola, Soriguera. I el cognom és Xuriguera, d'acord? O sigui, el tenim molt documentat. Aquí teniu Soriguera amb el seu escut, amb un Soriguer. A veure, els zoòlegs, a la família de les musaranyes, en diem Soricis. És allò que dèiem, ve de Sòric, Sòricis. És a dir, que aquest nom ja és conegut i ha donat el nom científic d'aquest grup. Aquí tenim una musaranya, un exemple del gènere Sòrics, on podeu veure que té el morro llarg, les dents d'insectívor, una mica com la perigüella de la primera foto. Però aquest és molt més petit, això és de mida ratolí. Molt bé, doncs anem a veure com en diuen de l'animal que us he ensenyat a la primera foto, de la perigüella, com en diuen en obres antigues, per exemple, del segle XVIII. Aquí tenim una obra francesa i una italiana. Segons els diccionaris, fan venir Seriguella o fan venir d'un amerindi suposat, Seriguella, o Seriguella, alguns ho sapan, em poso una doble. Però mirem que en aquestes imatges que ens parlen de l'espècie grossa, del grup, de la mateixa que us he ensenyat abans, que és la Nord-Amèrica, aquí a l'esquerra ho diu Seriga i Virgínia, aquesta és la del nord, que és més grossa que una rata, en aquesta li diu Seriga. O sigui, el que jo defenso que és un diminutiu, aquí no hi és, com era d'esperar, perquè aquesta és la grossa. O sigui, això és la Seriga, tant pels francesos com pels italians. Anem a mirar d'on surt, doncs, el terme Feriguella amb el suposat diminutiu, no? Abans del segle XX només trobo dues referències en castellà. Una del segle XVI i una altra del final del XVIII. I en totes dues, fixeu-vos que ens parla del Tlacuatzin, d'acord? Tlacuatzi o Tlacuatzin. Això és, evidentment, un nom nàhuatl, O sigui, aquest sí que és amerindi. I Seriguella ho posen com si no li volguessin donar massa importància, com qui vol amagar el nom, entre parèntesi o com a sinònim, que també se li llama Xurxa Seriguella, doncs. En aquesta segona ja ens fa menció explícitament de Mèxic, I ens diu que allà diuen Tlacuatzin, molt bé.
I aquesta, ja us dic que això són documentacions de Farigüeia, acabat amb ella, eh? Doncs anem a mirar què és el telecaugini. Trobo que és segons diverses informacions que anem trobant, és el marsupial més petit de Mèxic, és aquest de la foto, de la mida d'un ratolí. Per tant, en aquest cas, si el gros era la sariga, aquest sí que és d'esperar que si és com un ratolí, doncs sigui la sariguella, d'acord? De manera que tenim el diminutiu perfectament justificat. Això, a veure, havien passat mesos, i jo això no ho explicava encara, perquè per molt que la cosa és molt clara, com que nosaltres però hem de demostrar tot encara més, doncs no havia trobat els sorics, perquè el sorí menja sorics, no? Els sorius. Però això en català no el tenia. Però de tant tenia un cop de sort i llavors amb un llibre de falconeria que explica com tenir cura i com alimentar els ocells de sapinyaires, un llibre del segle XIV, o anterior, ens diu, pàgina 95, dona-li a menjar sorics, o sigui, aquí tenim els sorics, d'acord? I a la pàgina 99, que li donis moixons calents, i si això no aprofita, pren soriu menut, o sigui, una altra vegada, tenim sorics i sorius documentats en català. Exactament, hem arribat a l'animal que buscàvem, i es correspon amb el que hauria de ser, o sigui, la cosa és clara. I ara us en poso una altra de propina, perquè en dos minuts està explicat, però veureu que és una bomba. A veure, aquí tenim... A Amèrica hi ha una pila de felins, de molt grans com el jaguar, de petits com els nostres gats, i coses mitjanes. Aquest, el de la dreta, no és cap felí, és una guilla, ja veureu, però li ha anat a parar per alguna mena d'error un nom de felí. I per això poso tu. Doncs bé, aquests són de mida mitjana. Llavors, a Catalunya tenim el gat salvatge, que és igual que un gat domèstic, és petit. No tenim cap gat realment gros com el lleopard o aquestes coses, però sí que tenim un gat mitjà, que és el linx, però que tradicionalment a Catalunya ha rebut els noms de llop cerver o gat cerver. Per tant, si arribem a Amèrica i hem de posar nom en un gat mitjà, seria d'esperar que li diguessin gat cerver. Però clar, què passa si el traductor que està, o el censor que està revisant l'última crònica d'Amèrica es troba que parlen del gat cerver? Doncs si imagineu-vos que és el que acaba de traduir el Quixot, no? Clar, aquí arriba aquí i diu gat cerver, gat... Hombre, este está claro, gato Cervantes. Efectivament. Aquí teniu a la guilla, al Salvador, gato Cervantes. El del mig, que són de fet dues espècies que reben aquest nom, gato Cervantes. I a l'esquerra, el Jaguarondi, a Honduras, gato Cervant, gato Cervantes a Colòmbia, i a Colòmbia a Venezuela, gato Cervantes. I aquí jo no sé si va ser un error, o és que el traductor va estar inspirat i va posar això versiculada i va colar. O sigui, sigui com sigui, ho trobo d'una genialitat que mereix un aplaudiment.